Molt bona tarda. Lamentem aquests 2 minuts de retard amb els que avui hem començat a causa d'un problema tècnic. Hi ha qui es queixa quan fem servir aquesta expressió, però avui ha estat literalment així. Saludem en primer lloc a la Maria Josep Gatnau, que és la companya que avui ens acompanya des dels estudis de la xarxa. I saludem a les 30 persones que ens acompanyen en línia en aquesta sessió d'avui. En Guillem Planagumà, de Sant Joan de les Abadesses, en Guillem Rosset, de Mataró Ràdio i MUTV, la Mafalda La Torre i la Núria Catxan, del Departament de Mitjans de Comunicació de l'Ajuntament de Montornès del Vallès, en Manolo Garrido, des de Ràdio Sabadell, en Francesc Xavier Herrero i Santilla, de Ràdio La Llagosta, des de Ràdio Sant Vicenç dels Horts, avui molts companys, en concret saludem a la Laia Cervelló, a l'Ariadna Valls, també en Pere Juventí, en Xavier Rosales i a la Patrícia Álvarez, també. Des de la mateixa emissora, des de Ràdio Sant Vicenç, saludem en Rafa Gamboa. A Ona la Torre, volem dir, hi ha la Sònia Ferrer. Des d'Escó, avui 3 companys, la Mari Carme Martínez, la Dolors Garcia i la Dolors Rodríguez. Des de Ràdio Banyeres, la Lourdes Meroño. Des de Canet de Mar, des de Ràdio Canet, en Ferran Medina. Des de la Veu de Sant Joan, hem saludat abans a un dels seus companys. Des de Sant Joan de les Abadesses, al Ripollès, també ens acompanya l'Albert Ramoneda. Des de Ràdio Blanes, la Joana Fernández. Des de l'Ajuntament de Sant Cebrià de Vallalta, la Mònica Garcia. A la Veu de Sant Joan també, la Mònica Ortega i en Joan Garcia. Des de l'Ajuntament i la ràdio de Sant Esteve Sesrovires, al Baix Llobregat, la Montse López Aguilera, en Carles Miralpeix, en Josué Moraga i ja està. I des de Ràdio Sant Hilari ens acompanya l'Alba Martínez. 3 companys que no han identificat el nom de l'organització a la que pertanyen, però que són l'Anna Gómez, la Sandra Sánchez i la Maribel Casado. Aprofitem per dir-vos que quan us inscriviu, sisplau, digueu-nos de quina ràdio, televisió o ajuntament sou per també poder-us saludar i saber allà on tenim companys que ens segueixen. Avui el ponent serà en Joan Catà. Ell ens parlarà del llenguatge radiofònic. En Joan és llicenciat en Ciències de la Informació a la branca de periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és editor dels serveis informatius de la xarxa i professor associat del grau de periodisme de la Universitat Pompeu Fabra. En Joan Catà ha estat editor, director de l'Informatiu del Vespre, redactor en cap dels serveis informatius i corresponsal a França de Catalunya Ràdio. També va ser cap d'informatius de Com Ràdio, cap del projecte comradio.com, director de comunicació de la XAL i de l'ACL i director gerent de Mataró Maresme Digital SL. Joan, molt bona tarda i quan vulguis endavant. Moltes gràcies, Núria, i molt bona tarda a totes les persones que ens esteu seguint aquesta sessió. El que em va proposar la xarxa és parlar del llenguatge radiofònic i el que jo us proposo és que parlem del llenguatge radiofònic i en general de la ràdio. I per arrencar, per fer-ho, a mi m'agradaria fer-ho a partir d'una frase que estic segur que tots coneixeu. Una imatge val més que 1000 paraules. Avui, més que mai, estem en el món de la imatge, tots són imatges i realment quan parlem de la ràdio doncs convé arrencar amb aquest fet. Aquí tenim una imatge, segur que tots podríeu comentar aquesta imatge i segur que a tots us farien falta més de 3 o 4 paraules per explicar el que es veu en aquesta imatge. Per tant, és evident que avui jo diria que és cert que una imatge val més que 1000 paraules. Aquí veiem aquests 2 nens, l'un producte en algun cas del naixement, en altre potser també d'algun enfrontament armat, doncs tenen algunes extremitats, els hi falten algunes extremitats. Explicar això i el sentiment i l'emoció que representa aquesta imatge a la ràdio és difícil, però és possible. Una altra imatge també per començar és una imatge també recent que vam poder veure tots en els mitjans l'any passat, que són 2 persones mortes, 2 joves mortes a la platja, a Itàlia, que provenien de l'Àfrica i al costat 2 banyistes prenent el sol, no se'ls hi veu la cara, però pràcticament s'entén que com si res. 2 imatges punyents que fan reflexionar, evidentment.
Una imatge, per tant, val més que 1.000 paraules, però, i si no tens la imatge? I si no tens la possibilitat d'aquesta imatge i només tens les paraules, només tens aquestes paraules, què tenim? Doncs tenim la ràdio. La ràdio, que és el que nosaltres ens dediquem, la ràdio, que és el que nosaltres fem, la ràdio, que és la que ens ocupa tantes i tantes hores a diari, i no només a la nostra ràdio, sinó a tantes i tantes ràdios, especialment ràdios locals com les nostres, que formen part de la xarxa, perquè si fem el recompte de la gent que al capdavall del dia es posa al darrere d'un micròfon d'alguna de les emissores de la xarxa, realment els números que ens sortirien doncs serien, els números d'hores serien molt elevats. D'aquesta ràdio en principi sense imatges de la que volem parlar. Una ràdio en la qual doncs, la veu ho és tot. La veu, com la paraula, ho és tot. Aquest cap de setmana vaig anar al cine a veure una pel·lícula, no sé si alguns de vosaltres heu tingut oportunitat de veure-la, potser heu sentit a parlar-ne, és una pel·lícula que es diu Her, en la qual un home, aquest home que estem veient en aquests moments a la imatge, viu una vida molt solitària, viu en la soledat i s'enamora d'un sistema operatiu. Tenim el Congrés Mundial de la Telefonia Mòbil aquí a Catalunya, aquí a Barcelona. Em sembla que és un tema super escaient i per anar al cine i com a mínim veure un bon guió. La pel·lícula ja depèn més del gust de cadascú, que està a la cua dels que potser la setmana que ve resultaran guardonats en els Oscars de Hollywood. És una història d'aquestes històries que pot marcar a nivell de guió una pel·lícula. Ell s'enamora, en realitat s'enamora d'una veu. S'enamora d'una veu. La veu no té imatge, d'una veu que no té imatge. En realitat, la veu, la imatge, la veu d'aquest sistema operatiu és el Scarlett Johansson, però a mi em serveix això per dir que a la ràdio la veu ho és tot. La veu ho és tot. Si us imaginéssiu vosaltres, per exemple, ara m'esteu mirant a mi i per la pantalla que em veieu a mi, si jo m'aixeco i poso la mà així com he fet i he posat la mà davant de la càmera, heu vist que no es veia res, que de fet es veuria una espècie de gris, com un fos. Això és la ràdio avui en dia. La ràdio és quan no tens imatge. Parlem, doncs, de les característiques de la ràdio, que ens reuneix a tots. D'una banda tenim el registre oral, és a dir, que la ràdio és parlar. Després haurem de veure la manera de percebre aquesta paraula, com l'escoltem. Després, la brevetat amb la qual tot això transcendeix. I finalment, el temps verbal que passa quan fem ràdio, que és el present sempre. Unes reflexions que crec que són importants a l'hora de pensar en el llenguatge radiofònic. No parlem igual que escrivim, aquesta és bàsica. Normalment, si escrivim, si pensem en el redactat d'un llibre, el redactat d'una redacció escrita o en un diari, és un tipus de redactat. A la ràdio hem de parlar d'una manera col·loquial, d'una manera redundant, reforçant la idea principal, perquè la gent tampoc escolta de la mateixa manera que llegeix. La gent escolta d'una manera diferent. A la ràdio moltes vegades la gent està fent altres coses a més d'escoltar la ràdio. La gent no té l'oportunitat de rebobinar. Quan dic rebobinar vull dir que si nosaltres llegim un article en un diari, si no hem entès molt bé la primera frase, tornem a pujar la vista amunt i tornem a començar a llegir. Això a la ràdio no és possible. A la ràdio, si no hem entès el començament, ens podem despistar. Per tant, la linealitat, que diríem, del redactat és molt important. I per fi, també hem de deixar clars una sèrie de conceptes com aquests que deia, que una notícia a la ràdio, també a la televisió, ha de ser molt més curta que en un diari. El que en un diari va passar ahir, els diaris ens expliquen el que va passar el dia abans. A la ràdio està passant ara. Estem parlant perquè ara estaríem ja preparant el butlletí informatiu de les 4 de la tarda o l'informatiu del vespre. És del que passa avui. Mai del que passa ahir.
El que va passar ahir a la ràdio ja fa molt temps que ha passat. I a la ràdio i també a la televisió, i a mi em sembla que quan diem a la ràdio i a la televisió no hem d'entendre sempre la ràdio i la televisió, la gran ràdio, la gran televisió, sinó a la ràdio i la televisió local, també expliquem relats, expliquem històries. No fem el que tots aquells que coneixeu en el món del periodisme se'n diu la piràmide invertida, que és una manera, jo no sé si dir-ne antiga, però sí que és una manera d'escriure per la premsa escrita, que a més està pensada per quan fa molts anys encara els periodistes escrivien i escrivien en un full i després això es passava a màquina, hi havia les linotípies i a la nit hi havia uns senyors que no eren periodistes i havien de retallar l'article, si no entrava en l'espai que estava definit. I per tant, aquells linotipistes, aquells muntadors, sabien que havien de retallar pel final. De manera que la piràmide invertida vol dir que el més important va davant i el més secundari va a darrere. Això, avui en dia, a la premsa ja tampoc és molt així i a la ràdio i a la televisió no ho ha estat mai. Parlem, doncs, del llenguatge radiofònic, del llenguatge que es fa servir a totes aquestes emissores locals. Jo aquest matí he fet una repassada per la xarxa i he agafat imatges de les nostres emissores que són les que formen realment la força de la xarxa de comunicació local. El llenguatge radiofònic té bàsicament quatre elements. Quatre elements. D'una banda la paraula, l'expressió oral, de l'altra la música, de l'altra els efectes sonors i el silenci. Ara explicaré una mica cadascun d'aquests quatre aspectes per poder veure de quina manera els combinem i organitzant aquestes formes sonores i no sonores a través del que en diem el muntatge, es configura tot allò que nosaltres sentim quan fem un contingut radiofònic, quan fem un programa, tant si és en directe com si és gravat. Per començar, la paraula, dels quatre que dèiem. La paraula és el que més força significativa té, més força en tots els sentits. Per què? Perquè és evident que nosaltres parlant a través de la ràdio el que fem és fer servir l'instrument clau de la comunicació humana. És, en certa manera, la paraula el que ens caracteritza com a persones, com a humans, i és, a la ràdio, l'eina bàsica, jo diria que l'eina fonamental i gairebé l'única eina, perquè la paraula ho és tot. Ara vosaltres m'esteu veient a mi, veieu l'expressió de la meva cara, jo, tot i que no em mogui gaire amb els braços, estic dient coses. Hi ha un llenguatge no verbal. A la ràdio aquest llenguatge no verbal és impossible, no existeix. L'únic llenguatge és el que us deia, vosaltres deixeu de mirar la càmera i només m'escolteu a mi, i això és la ràdio. Però la ràdio no són només paraules i posar paraules les unes darrere de les altres, sinó que el que en podríem dir la sintaxi sonora té també una part d'interpretació. Com a la música, ja sabeu, vosaltres hi ha les grans obres de música clàssica que van ser composades per uns grans mestres que ens han deixat simfonies, òperes, etc. Ara bé, aquella mateixa sinfonia pot ser interpretada per l'Orquestra Ciutat de Barcelona Nacional de Catalunya, per l'Orquestra Filharmònica de Berlín, per un director, per un altre. A la ràdio també passa. A la ràdio nosaltres podem fer uns redactats, uns continguts, però a l'hora d'interpretar-los, entre cometes, això d'interpretar-los, és a dir, d'entonar-los, de donar un ritme, de donar un to, de donar una intensitat, de córrer més, de córrer menys, doncs ja depèn de cadascuna de les persones, de l'estat d'ànim de les persones. Tot això transmet coses. No és només un redactat. Un mateix redactat el podríem llegir 4 persones diferents i amb el mateix redactat l'un podria plorar i l'altre podria riure. L'un podria excitar i l'altre podria adormir les ovelles. Per tant, hi ha la part de composició del contingut i la part d'interpretació del contingut. Aquesta és el que estem dient d'entonació, ritme, el to, la mateixa intensitat. La música, hem parlat de la paraula, parlem del segon, la música.
La música que també tenim tots molt present en les nostres emissores. La música és un sistema expressiu amb una gran força creativa, amb una gran força significativa, és a dir, que també ens parla, per dir-ho així, i realment descriu ambients, recrea estats d'ànim. És molt important en el que cada dia nosaltres llancem a l'aire el paper que juga la música. L'hem de tenir molt en compte i hem de pensar que no podem oblidar-la, que l'hem de tenir molt present quan nosaltres ens plantegem fer un contingut, un programa de mitja hora, un programa d'una hora, un espai de 5 minuts. Si la música hi pot jugar, la música, ja ho sabeu, transmet emoció. I la ràdio, en molta i gran part, és emoció. Després de la música tenim els efectes sonors, que seria allò que no és música, no és paraula, però que són uns sons que representen la realitat, que ens ajuden a entendre la realitat. A veure, aquí us he posat dues fotografies. Una, si no recordo malament, és la Seu d'Urgell, és la catedral de la Seu d'Urgell. Tots sabeu que, ara m'esteu escoltant a mi, però si jo estés parlant amb una catedral, sentiríeu la sonoritat d'aquella catedral i segurament sense dir res sabríeu que esteu escoltant amb una persona que està parlant en un espai concret. Per tant, ens estaríem fent una idea, ens estaríem imaginant un espai auditiu, una imatge auditiva a partir d'aquell so que escoltaríem ambient. L'altre és un camp de futbol, crec que és el camp del Llagostera, si no m'he equivocat traient la fotografia, un equip que funciona bastant bé i que em sembla que va líder, si no sembla recordar la notícia d'aquest cap de setmana. Perdoneu-me si m'equivoco, és el mateix. Quan nosaltres sentim la retransmissió d'un partit, sentim els crits de la grada, sentim, a vegades, això en ràdio local, el micròfon pot estar molt a la vora de l'entrenador, tot això fa que realment nosaltres creiem, com diríem a pies juntilles, creiem al 100% que som en el camp. A vegades en els partits de primera divisió, quan ja fa molts anys es van muntar les cabines i les cabines estan tancades perquè se senti millor, hi havia alguns locutors o narradors que obrien la porta perquè se sentís l'ambient. Després es va idear els micròfons d'ambient que estan a peu del camp perquè la mescla del so del camp i de la narració doni molta més realitat en aquest contingut que ens està arribant. I, per últim, el quart punt que us volia comentar, el quart element, és el silenci. Direu, bueno, el silenci a la ràdio és res, és nul, no? Home, deixeu-me que com a mínim us plantegi el dubte, no? El silenci es defineix, evidentment, per absència. Quan no hi ha paraula, quan no hi ha música ni efectes sonors, hi ha silenci. I per una qüestió cultural, tots neguem valor al silenci, no? Neguem valor al silenci. Tant és així que estic segur que tots us hi heu trobat, algun dia pugeu amb un ascensor i us trobeu amb 3 o 4 persones que no coneixeu de res. Què diuen les normes de bona educació? Doncs allò, mirar-se la punta de les sabates, per dir-ho així, no mirar als ulls de les altres persones, o arriba un moment, especialment si l'ascensor va bastant ple i has de pujar molts pisos, que algú parla del temps i diu, què tal, com va això, quin temps més bo que fa? Perquè aquell silenci ens apreta, ens matxaca. Conviure amb el silenci costa molt. Quan som a casa i estem sols, posem la tele, la ràdio, posem música per evitar aquest buit. Quan es fa una entrevista, per exemple, que hi hagi silenci, doncs no és bo o costa, s'intenta evitar. I a mi em sembla que tot això és veritat, però el silenci a vegades diu moltes coses. El silenci, quan s'està fent una entrevista, pot dir que aquella persona dubta. El silenci del que pregunta si la resposta és curta pot obligar a l'entrevistat a explicar alguna cosa més per evitar justament el silenci que es produeix. El silenci pot fer que remarquem una paraula,
remarquem, subratllem una paraula. Si jo callo, crido l'atenció en un moment que el meu discurs va omplint de paraules tota l'estona. Per tant, el silenci és un element important, és el quart element important. La paraula, la música, els efectes sonors i el silenci. Són els 4 elements del llenguatge radiofònic. El llenguatge radiofònic, especialment l'informatiu, el tenim, té en el frontispici el fet de la notícia. La notícia a la ràdio, que diríem és la unitat mínima d'informació, té 3 elements, 3 punts. Primer, una novetat, per tant la justificació d'aquesta notícia. Després, l'articulació, descriu aquesta acció. I el tercer, l'objectiu, s'adreça amb un públic a través dels mitjans de comunicació. Tot aquest PowerPoint, per cert, el tindreu a disposició d'aquí una estona a tots. Què fa l'oient quan rep aquesta notícia? Doncs l'oient transforma aquestes idees, s'imagina, fa una imatge seva, una imatge sonora. Hem de fer servir la paraula imatge, encara que dèiem que la ràdio és paraula, però és bo fer servir aquesta paraula. Imatge sonora, imatge visual, imaginària. Per tant, nosaltres quan redactem la notícia hem de pensar algunes coses. Primera, la no permanència del missatge. El missatge se l'emporta l'aire, no queda escrit en un lloc. Això vol dir que s'ha d'entendre a la primera. Vol dir que ha de ser breu i senzill. Breu i senzill. Res de frases amb subordinades, d'aquestes, amb el relatiu, no sé què, no sé quantos, que, no sé què més, que, no sé què més, que, no. Subjecte, verb i complement. Punt, subjecte, verb i complement. Punt, subjecte, verb i complement. Això és l'ABC de la notícia de la redacció a la ràdio. A la televisió, 3/4 del mateix. Com a molt es pot fer servir no el relatiu, que és el fer servir el que, sinó, es pot fer servir excepcionalment, totes les normes tenen la seva excepció, fer servir el copulatiu o la coordinada. Una frase i subjecte, verb, complement, una altra frase. Fer servir l'i per enllaçar, o el però per contraposar, però no utilitzar excessivament el que, perquè això fa que la frase subordinada després no se sàpiga de qui és subordinada. Amb un text el podem tornar a llegir. A la ràdio no es pot fer això. I a la ràdio no tenim el suport de les imatges com a la televisió, que ens pot ajudar a aclarir el relatiu o la subordinada. A la ràdio només hi ha la paraula. La notícia s'encapçala amb una entrada que té el que en diríem un lead, que respon bàsicament a què ha passat i a qui ho ha fet. Una entrada, a més, ha de despertar interès. Una entrada ha de ser atractiva, ha de fer d'am, com el pescador que tira la canya i pesca. Pesca si posa un bon cuc, que el peix s'engresca. Doncs nosaltres també hem de tenir una entrada de la notícia d'aquestes que desperti interès. La idea de l'entrada, que és la idea principal que té la notícia, com que això no la podem tornar a llegir, en els 2 o 3 paràgrafs següents que pot tenir aquesta notícia, hem de mirar de quina manera podem ajudar a fer que l'oient que no hagi captat a la primera pugui captar-ho a la segona, diguéssim. I això se'n diu la redundància. Fer servir algun element d'aquesta idea principal per anar-lo col·locant a cadascun dels 3 o 4 paràgrafs de la notícia. Això ens ajuda a una comprensió millor del propi text de la notícia. La notícia podem estructurar-la en 3 o 4 paràgrafs, aleshores a cada un dels paràgrafs, per descomptat, senzills, breus, lineals, i podem afegir algunes dades noves, però la redundància és molt important. La notícia acaba amb un últim paràgraf, que pot fer-se amb el tancament, on es recupera el més essencial. De manera que
tant si és notícia redactada com si estem narrant una cosa en directe, aquests principis que us explico són bàsics, perquè també quan es fan narracions en directe d'actes, de partits de futbol, que els mitjans locals en fem molts, doncs també el narrador ha de tenir molt clar aquests 3 o 4 principis. I realment aquells narradors que calen en l'oient és perquè, fixeu-vos-hi un dia, fan servir frases curtes, frases que tenen molt clarament subjecte, verb i complement, acaben les frases, no deixen frases penjades, etc. Els talls de veu. La notícia no és només text, la notícia també són talls de veu, són els 2 ingredients d'una notícia. I els talls de veu han de reunir qualitats expressives similars als textos. Han de ser clars, s'han d'entendre, han de complir amb el seu objectiu, que és que s'entenguin. Talls confusos són contraproduents. Un tall pot tenir una extensió mínima d'uns 12-15 segons i màxima de 25, màxima 30 segons. I ha de ser fidel a l'original. Amb això podríem discutir molt, però a vegades hi ha persones que tenen una manera de parlar que fan silencis. Aleshores, si nosaltres ens dediquem avui en dia amb tots els sistemes de tractaments d'àudio a escapçar els silencis que fan perquè aquell tall de veu en lloc de 20 duri 17 o duri 10, estem falsificant la veu i la manera d'explicar-se d'aquella persona. Si nosaltres volem ser fidels al registre del testimoni sonor, crec que hem de fer el màxim per respectar aquesta cadència, aquest ritme de la persona. I, a més, hem de procurar que el donapàs en el tall inclogui nom i càrrec de la persona, això és molt important, nom i càrrec, perquè segurament la persona no parla només per ell mateix, sinó que parla en tant que té una representació, ja sigui d'un club, d'una associació, d'una entitat, d'un ajuntament, etc. Si volem estalviar temps, podem fer que en el donapàs aquest no digui mai exactament el mateix que diu el tall de veu. D'aquesta manera sí que estalviarem temps, no retallant aquest tall de veu, no muntant, no falsificant aquest tall de veu, retallant-lo pel mig. Una reflexió sobre l'escriptura o redacció radiofònica que va implícita en tot el que estem dient, no? És escrita no per ser llegida, és escrita per ser dita en veu alta. Per tant, nosaltres quan escrivim hem de pensar que la direm en veu alta. De manera que un locutor a la ràdio no llegeix, diu. No sé si esteu captant, no sé si es capta bé la diferència. Llegir, es nota, hi ha una manera de llegir, no, dir. Dir vol dir que aquella persona sap tant o més que ningú d'aquella cosa que està parlant. I això és el que ens transmet credibilitat quan nosaltres parlem per la ràdio. És molt important. No que es noti aquell to, mira, aquest ja està llegint la notícia però no en té ni idea. No, al contrari, no està llegint la notícia. Jo diria que no té ni papers a davant, encara que els tingui. Encara que els tinguem, no s'han de sentir els papers, no s'ha de saber que estem llegint uns papers. Anem una mica aquí a afegir algun element més. L'ordre gramatical lògic és molt important, subjecte, verb i complement, evitar subordinades, no alidir el subjecte ni substituir-lo per un pronom. Quan diem ell, ella, nosaltres, vosaltres, ells, no sabem qui són tots aquests. Més val dir 2 vegades el nom del club que no dir aquell club. Perquè segurament si hi ha algú que no ha escoltat la primera vegada, a la segona ho entendrà. I si el que ja ho ha escoltat a la segona no li sobra perquè el referma amb allò que l'havia escoltat, diu sí que ho he escoltat bé. Hem de fer servir el verb en veu activa. En veu activa vol dir en present. No es pot parlar en passiu. Segurament poden haver-hi... Una altra cosa és que estéssim llegint un poema, però estem explicant coses, estem dient coses. Hem de fer, per tant, un llenguatge senzill, descriptiu, hem d'arrodonir xifres. Penseu que quan donem una notícia, més d'una o 2 xifres ja és perdre el temps.
Per tant, hem de centrar-nos en una xifra, hem d'escollir una xifra i hem d'encertar-la, i si no, equivocar-nos. Aquest és el risc. Hem d'utilitzar comparacions. Penso en una que és molt senzilla. Incendis forestals. S'han cremat 500 hectàrees. Penso que en general d'una a dues potser es pot entendre, però de 300 a 500 la diferència. En canvi, si diem s'ha cremat la meitat del terme municipal de tal lloc, s'han cremat no sé quants arbres, s'han cremat una extensió com 500 camps de futbol, que són 500 hectàrees. Llavors, comencem a entendre el que són 500 hectàrees. Igual, quan parlem de diners, d'euros, a partir d'una certa xifra, doncs podem dir tants milions d'euros equivalent al pressupost de l'Ajuntament. Llavors dius, caramba, si això és equivalent al pressupost de l'Ajuntament, realment és una quantitat molt alta. En fi, buscar comparacions que facilitin la comprensió de les xifres. Això també és molt important. I no cal dir, quan tenim, hi ha hagut 1.492 aturats més, millor dir 1.500, i ja està. No estem faltant a la veritat, estem ajudant a la comprensió de la veritat, i això és molt important. Un tema que crec que val la pena subratllar també és l'ètica de l'enregistrament. Jo sempre ho faig perquè penso que tenim una responsabilitat a la ràdio, i a la ràdio local especialment, perquè moltes persones que parlen a la ràdio local no són persones avesades a parlar públicament. Els documents sonors dels quals parlàvem, els talls de veu, d'on es treuen? Es treuen de compareixences obertes, conferències de premsa, declaracions que ens pugui fer algú a nosaltres in situ, entrevistes pròpies que fem a l'estudi, però no s'han d'enregistrar mai sense avisar ni d'amagat. Mai. Aquesta és una màxima molt important. No per evitar problemes, no. A favor del periodista i a favor de l'ètica i a favor de la ràdio. I de la credibilitat de la ràdio, de la nostra pròpia credibilitat. A què em referia? Em referia, per exemple, a que nosaltres truquem amb una persona d'una entitat local i la truquem per telèfon. Per nosaltres el telèfon què és? És una eina íntima, a través de la qual, inclús avui, que en parlem pel mòbil, quantes vegades últimament, per exemple, anant amb tren o a l'autobús, no sentim segons quines converses, a vegades molt íntimes i molt personals, perquè la gent al costat del telèfon explica coses personals, íntimes. És una conversa entre dos, no per ser escoltada per ningú. Aleshores, quan nosaltres truquem amb algun president d'entitat, amb algun president d'un club, amb algun d'àmbit local que no està acostumat a parlar, potser ens diu més coses de les que hauria de dir involuntàriament. De manera que el que no podem fer és no avisar-lo. Sempre l'hem d'avisar. Escolti'm, estem enregistrant aquesta conversa. Aquesta conversa no és perquè l'escoltem vostè i jo, és perquè l'escoltin els oients de la ràdio. Si després ell diu el que diu, ja no és... Llavors, tampoc hem de ser més papistes que el papa. Però el que sí que ens convé molt és que la nostra ètica, la nostra credibilitat està en joc. I això s'ha de tenir molt present. I quan d'alguna manera el nostre interlocutor pot estar una mica indefens, el primer pas aquest l'hem de fer nosaltres perquè després no ens puguin retreure mai que nosaltres hem enredat algú i més enllà de que les declaracions sempre seran seves. Aquest telèfon, per tant, té una connotació de privacitat que no és la d'un micròfon públic. Jo si em poso davant d'una conferència amb 500 persones, tindré un llenguatge. Si parlo íntimament amb un amic, en tindré un altre. Això ho fem tots. Per tant, és molt important fer-li veure a la persona aquesta diferència. S'ha de respectar igual que l'off the record, del qual ara no en parlarem, però per entendre'ns és el mateix. L'entrevista. L'entrevista és un dels gèneres més radiofònic. I m'agradaria fer un petit comentari sobre l'entrevista. L'entrevista és molt important i a la ràdio local encara més. És una fórmula àgil, és una fórmula que permet aprofundir els personatges
i sobretot, què té? Sobretot? Té que és una conversa, no? Que és un diàleg entre dues persones o tres, i és la manera més natural que tenim nosaltres de comunicar-nos. I això fa que realment pugui calar molt profundament, i és bàsic per la ràdio. L'entrevista és molt important. Què requereix l'entrevista? L'entrevista requereix bona documentació, no podem anar a fer una entrevista sense saber res de l'entrevistat ni del tema del qual parlarem, domini de la tècnica, saber que s'ha de parlar mirant el micro, no mirant a l'entrevistat, perquè si no la veu se n'allunya, és molt senzill, domini del mitjà, escoltar les respostes que ens donen. O sigui, nosaltres podem tenir un guió de les preguntes, però hem d'escoltar les respostes, perquè no hi ha res pitjor que aquell que pregunta el que ja li acaben de contestar. I l'oient pensa, home, és que aquest no està escoltant el que li diu. Jo sí que ho estic escoltant, ell no, i ell fa les preguntes, anem arreglats. Hem de ser, per tant, flexibles i ser capaços d'improvisar, de canviar l'ordre del guió que tenim. Hem d'evitar una mena de combat de boxa amb l'entrevistat, voler-lo fer combregar amb rodes de molí. No, nosaltres preguntem i ell contesta. Evidentment, nosaltres preguntem el que volem, però l'altre també contesta el que vol. No el podem fer confessar. Això realment transmet una sensació molt dolenta, jo crec, del que és una entrevista. Podem nosaltres tenir una col·lecció de preguntes perquè digui coses que potser ell no voldria dir, això sí, però sempre limitant-nos a preguntar. I hem de saber dir el nom i el càrrec de la persona entrevistada al principi i al final, però si l'entrevista té una durada és una mica més llarga, doncs saber entremig també tornar a repetir aquest càrrec. Si l'entrevista té respostes llargues, doncs convé trobar el moment que respira, perquè respirar, tothom respira, tallar-lo i amb rapidesa, amb decisió, interrompre amb una nova pregunta. Si respon amb un sí, amb un no, doncs, per exemple, preguntar-li per què sí, per què no, de manera que ell s'hagi d'estendre amb la resposta. Les entrevistes no només són espais d'entrevista ni en els magazins, sinó que es poden incorporar molt bé en els noticiaris i per notícies de 2, 3 minuts, 4 minuts, una entrevista pot ser una eina bàsica per tenir-la i, a més, una persona que està allà in situ, que ho està veient, que ens ho explica, i això ens ajuda a explicar millor i a complir millor amb la nostra missió de ràdio informativa. I també voldria comentar una mica, ja veieu que estic anant molt de pressa, però parlant d'una sèrie de coses que crec que lliguen molt bé amb la tertúlia. La tertúlia és un dels formats també radiofònics més genuïns, pel mateix que deia de l'entrevista, perquè és una conversa entre gent. Jo, quan he pensat com definir-ho, un temps desencarcarat que parla com l'oient, un espai a partir de la pluralitat que ajuda a tenir una opinió, un contingut, això també ho hem de dir en els moments actuals, que és econòmic, que és barat i que és senzill de produir. Una manera de poder donar punts de vista que ens ajudin a contrastar. El format deixa de banda el que en podríem dir el rigor dels informatius, aposta per la conversa informal, tothom pot parlar directe, clar, i realment com podríem parlar fent la sobretaula amb la família, com podríem parlar amb els amics al cafè, fent un cafè, al mercat, etc. Com a la ràdio. I això li dona una força tremenda a les tertúlies. I realment és per això que les persones les escoltem, perquè primer ens agrada que hi hagi aquest contrast d'opinions per formar-nos una opinió nosaltres mateixos i després per ajudar a sistematitzar també les nostres pròpies idees. Tinc una frase aquí d'en Josep Cuní que diu: la tertúlia, per ser impactant, ha de tenir versions discordants, ha de buscar la confrontació, ha de respirar aire de debat. És imprescindible que els tertulians tinguin clar el seu paper de provocadors. Potser en Josep es passa una mica,
amb això dels provocadors, però realment, si tots els tertulians estan d'acord en tot, això ho procurem fer a la tertúlia que fem cada dia a la xarxa, al vespre a les 10, la que porto aquí a la xarxa, doncs busquem gent que pugui tenir opinions diverses, perquè justament d'aquestes opinions diverses en surt la llum diversa per la gent. No tots hem de pensar el mateix, ni pensàvem abans de la tertúlia, ni sortirem de la tertúlia pensant. I crec que aquest és el gran què d'això, és el gran què de les tertúlies. Anem acabant. Bé, tot això que hem parlat, tot això que hem dit, perquè hem de tenir uns minutets per les preguntes que hi hagi, no són normes obligades. Tampoc m'ho he inventat, però no són normes obligades. Són una mica fruit de l'experiència, fruit del dia a dia a la ràdio. Són consells. Són consells perquè qualsevol contingut radiofònic depèn del talent, la creativitat, la intuïció, del domini de la tècnica i del perfil del nostre oient. Què vull dir amb això? Vull dir que això que he dit jo no és la veritat absoluta. Poden haver-hi moltes veritats. És més, hi ha una frase que a mi m'agrada, que es diu l'heterodòxia d'avui, és allò que avui no és, diríem, normal, no és habitual, és l'ortodòxia de demà. De manera que tota aquella capacitat de creativitat, tota aquella capacitat d'inventiva, tota aquella capacitat, tot aquell talent que tenim per fer coses diferents de la norma, que seria el que jo he explicat, la cosa més ortodoxa, doncs no estan renyides, no estan prohibides a la ràdio. És més, aquestes coses heterodoxes d'avui poden ser l'ortodòxia de demà si aconsegueixen audiència, si tenen publicitat. No sé si m'enteneu. Vull dir que no està res escrit encara, no s'hi ha posat el punt i final a la ràdio. Ben al contrari, la ràdio va començar al principis del segle passat, encara no fa 100 anys, però vaja, a Barcelona crec que va haver-hi la primera emissió de ràdio, si no recordo malament, l'any 1923, estem parlant aquí a casa nostra. Bé, ens falten 10 anys perquè es compleixi aquest centenari i la ràdio ha canviat molt. Penseu que quan va néixer la ràdio no donava notícies. La ràdio només donava concerts, música, les notícies no tenien interès, semblava que no tinguessin interès. Després la ràdio ha donat notícies, ha donat concursos, ha donat tertúlies, ha donat de tot. La ràdio ha donat de tot. La ràdio, recordeu que he posat la mà davant de la càmera, la ràdio diríem que seria com una mena de pantalla en negre i només la veu. Doncs abans d'acabar m'agradaria posar-me en dubte a mi mateix. O sigui, crec que avui en dia ja no és només aquesta pantalla en negre la ràdio. La ràdio és molt més. És, però que molt més, i crec que és un punt de reflexió per tots. La ràdio ja no és aquest fons, ja no és aquest fos en negre. La ràdio avui té colors, té imatges, té vídeo, té web. Veiem aquí algunes webs. Una significativament, la que teniu a mà dreta, que és la de Ràdio Arenys, que a més té vídeos, que a més treballen, però jo crec que això és una cosa que va a més a moltes ràdios. I aquí m'agradaria precisament aportar aquesta reflexió perquè avui veiem aquí més webs de ràdios locals, quan el telèfon mòbil, que el tenim tots a la butxaca, jo el tinc aquí a sobre, estic segur que tothom el té a menys d'1 metre del seu radi, del seu cos. És una càmera personal instantània per fer fotos però també per fer vídeos. La ràdio és una plataforma ideal d'una televisió local, econòmica, a la carta, sense perdre les essències de la ràdio. Hi ha molts llocs, molts municipis que no poden tenir una televisió, però tenen una ràdio, perquè una ràdio és més barat, més senzill, més fàcil, tècnicament, econòmicament, però tenir a partir d'aquesta ràdio i a través de la xarxa uns vídeos que poden ser aquesta plataforma de televisió local amb imatges dels programes de ràdio, d'alguns actes, perquè aquesta ràdio no deixa de ser el punt de reunió, una plataforma informativa
de l'entorn local del municipi, crec que és una reflexió molt important que ens hem de fer tots avui. I res més. Moltes gràcies a tots, a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies, Joan. Recordar als qui ens estan seguint en línia que si volen adreçar les seves preguntes, us hem avisat a través del xat, alguns ho han començat a fer, ho podeu fer a través de l'apartat preguntes que teniu en aquest panell de la dreta. Comencem amb la que ens envia la Mafalda La Torre des del Departament de Mitjans de Comunicació de l'Ajuntament de Montornès del Vallès. La Mafalda ens pregunta quantes notícies hauria de tenir un butlletí informatiu de 5 minuts d'una emissora local. Bé, atenent que una emissora local amb un butlletí informatiu de 5 minuts segurament les notícies no han de tenir, o han d'explicar-se moltes notícies, doncs han de tenir diferents punts de vista. Crec que ens hauríem de moure amb uns 6-7 notícies. És a dir, que segurament podríem tenir una o dues notícies importants destacades i després tenir unes altres notícies, en podríem dir com de segon ordre, que et permetessin fer-te la composició de lloc en aquells 5 minuts del que és la informació del municipi o de la teva àrea d'influència. Si a cada butlletí hi pots aportar alguna notícia nova o algun element nou, és bo, és important, és marcant a més de situar aquestes notícies més noves al davant, però aprofitant els 5 minuts per recordar aquelles altres notícies que ja has donat en altres butlletins, però com és evident, molts oients segurament no han estat escoltant els altres butlletins. I en aquells 5 minuts es puguin fer la idea de què és el que està passant a Montornès o allà on sigui. Anem cap a Torredembarra. Des d'Ona la Torre, la Sònia Ferrer ens diu: amb quin criteri endrecem les notícies? Quines notícies han de tenir prioritat? Les notícies, tant a la ràdio com a la web, perquè crec que el redactat de la ràdio és el que més s'assembla al redactat que després hem de tenir amb una web, penso que s'han d'endreçar sota 2 criteris, bàsicament. Un és el temps que fa que ha passat la notícia. Amb ràdio no estem fent les notícies del dia abans, sinó que estem fent les notícies de l'hora abans, o de 2 o 3 o 4 hores abans, si no fem butlletins cada hora i fem un informatiu cada 3 o 4 hores. En canvi, hi ha aquest element i l'altre és l'element d'importància. Aquest element més del temps no ens ha de fer de perdre de vista que si resulta que a les 9 del matí s'ha enfonsat una casa, aquesta notícia continuarà sent la més important durant tot el dia. El que hem de mirar és de ser capaços d'aportar novetats sobre aquesta notícia, perquè avui vivim amb el que en diem la societat del just in time, no? Tothom vol saber el què, el com, en el moment que ell vol. Per tant, totes aquelles coses que nosaltres puguem aportar, i per exemple fer una mini entrevista o fer coses d'aquestes, jo crec que és molt important per transmetre la sensació que s'està sobre el terreny i que quan hi ha notícies destacades, qui millor ens pot informar d'allò que és pròxim és la ràdio local, que és amb la qual ens n'hem de refiar i la qual hem de sintonitzar. Des de Ràdio Sant Vicenç, en Javier Rosales, que per cert durant la sessió ens demanava si estàvem enregistrant aquesta sessió i si tindrien ocasió de poder consultar-la i de poder veure el material. Sí, el material estarà a la vostra disposició d'aquí uns minuts o d'aquí una estona, el temps que tècnicament... O demà. Doncs demà, Núria, demà, no hi ha problema. Molt bé. En Javier ens pregunta també, en aquesta ocasió ens diu, parlant de les entrevistes, en Joan ha dit que quan parlem amb l'entrevistat no hem de mirar directament, no l'hem de mirar directament amb ell, sinó que hem de mirar el micro. Diu, per què? No m'acabo de dir. Sí, no és que no l'haguem de mirar. El que he volgut dir és que quan tu estàs en una taula, una cosa és que tinguis l'entrevistat a davant i per tant jo, amb la mateixa direcció del micro, tinc l'entrevistat. Però si resulta... Tu m'estàs veient ara a mi, si resulta que jo estic entrevistant a la Núria, que la tinc a la meva dreta, i quan li faig la pregunta em giro i m'hi acosto per parlar amb ella, segurament la veu baixa de to, perquè jo m'allunyo del micròfon. De manera que això es capta. Si tu no m'estessis veient, captaries que la meva veu se'n va del micròfon. Què vull dir? Vull dir que jo, més que mirar-la amb ella, el que haig d'estar és parlant de cara al micròfon, i ella també ha d'estar parlant de cara al micròfon, perquè l'objectiu no és que ens mirem nosaltres, l'objectiu és que l'oient que no ens veu,
no és el teu cas, sinó el que no ens veu, no senti cap distorsió en la veu, no senti que la meva veu s'allunya. I això a vegades passa, perquè quan es fa una entrevista, a vegades potser t'hi adreces, més que no pas ha sigut aquesta observació, no que no mirem a l'entrevistat, només faltaria. Ens respon en Xavier que gràcies, que ara ja ho he entès, que moltes gràcies, que ho has explicat molt bé. Des de la mateixa emissora, des de Ràdio Sant Vicenç, en Pere Juventí ens diu: què fer amb els nervis dels entrevistats més joves? Com transmetre la confiança suficient per destensar-los? Gràcies, i diu, ha estat genial. De veure si tingués el secret de tot això, no ho sé, vaja, jo crec que el que se li ha de transmetre és confiança, no? I si hi ha uns entrevistats joves, el que se'ls ha de, segurament, si es pot parlar un momentet amb ells, explicar-los les preguntes que els faràs, perquè ells s'asseguin amb confiança davant del micròfon, que s'escoltin, que vegin que han de parlar amb naturalitat, però tampoc hem de caure amb el paternalisme de la típica pregunta que l'entrevistat ha de dir sí, efectivament, no? Que vull dir que tu ja li fas la pregunta i la resposta. No, crec que la nostra habilitat està en transmetre confiança a la persona, però fer que xerri la persona, que sigui ella la que expliqui el què, perquè no hi ha res pitjor que aquelles entrevistes en les quals, doncs, una entrevista de caràcter sobre el perfil humà d'una persona que potser li costa explicar la seva vida, tot i que no hi té inconvenient, però li costa, i la pregunta, perquè tu vas estudiar a tal lloc, No, allò, tu on vas estudiar? Vas anar a la universitat? I llavors l'altre respon, vaig anar a la Universitat de Barcelona, vaig fer medicina, etc. Li hem de fer dir amb ell tot això. Quan fem entrevistes curtetes, que en podríem dir d'actualitat, de 3-4 minutets, això és impossible. Quan fem entrevistes més llargues, el que convé, una, preparar-se bé el tema, i segona, si es pot, tenir uns minuts abans amb les persones per conèixer-les. I ja veus una mica el tarannà, i si veus que són supertímides, ajudar a que perdin aquesta timidesa. Anem cap a Sant Joan de les Abadesses. En Guillem Planagumà diu: ja ho ha dit una mica, però voldria parlar de la jerarquització dels elements d'una notícia. Per on comencem? Per on seguim? Amb una notícia? Sí. Amb una notícia de ràdio sempre el que és més important sol ser l'últim que ha passat. El que realment lliga amb la ràdio és la immediatesa i l'últim que ha passat sol ser el que hem de posar al davant, fetes les excepcions que faci falta. Després hem de contextualitzar aquesta notícia. Quan estem parlant d'un butlletí de 5 minuts, doncs si resulta que hi ha hagut un problema a la sortida d'una escola, amb uns incidents que hi ha hagut, doncs sempre hem de donar l'última notícia. Però hem d'explicar el context de la notícia perquè sigui comprensible. Jo crec que les dues coses van lligades. Anem cap a Ascó. La Dolors Garcia ens fa una pregunta que potser caldrà que ens aclareixi una mica més, perquè diu: a la televisió local donem els titulars i després aprofundim en la notícia. Tornem a repetir el mateix titular? No sé si es refereix dins del cos de la notícia. Suposo que sí, que es refereix dins del cos de la notícia. A veure, depèn de les possibilitats humanes que tinguem, això també no seria recomanable. El que seria més interessant és que féssim un titular i que després, en la notícia, repetíssim el titular però en paraules diferents. A veure si ens entenem. Perquè el repetir textualment el mateix dona sensació de pobresa de llenguatge, de pobresa de mitjans, de falta de recursos. I un senzill exercici de tornar a escriure la frase, però amb algun element diferent, doncs aportant coses noves, perquè aquella persona que escoltarà la notícia ja ha escoltat el titular, però al començar la notícia necessita la confirmació del titular. Per tant, jo començaria la notícia confirmant el titular amb altres paraules i desenvolupant a continuació la notícia. Tornem a Torredembarra amb la Sònia Ferrer, que diu: sobre política, quin paper ha de tenir aquesta als informatius locals? Si un grup polític emet notes de premsa cada setmana, cal fer-se'n ressò de totes?
quan altres grups també amb representació al consistori no fan pública tanta informació? Bé, això ja el que jo crec que és més important és que nosaltres hem de tenir un criteri informatiu i periodístic per veure si realment les notes de premsa totes són notícia o no, però és evident que per la pluralitat i per el contrast d'opinions a nivell local, si hi ha un grup municipal que emet els seus punts de vista, les seves opinions, a mi em sembla que s'han de veure reflectits en els mitjans locals. Ara, se'm fa difícil opinar perquè, clar, si resulta que es fan una nota de premsa cada dia però no hi ha realment una notícia, així d'aquesta manera tan sense conèixer la realitat, a mi se'm fa difícil. Jo crec que dins d'una ràdio local o una ràdio local és caixa de ressonància de totes les activitats polítiques, socials, esportives, empresarials, sindicals que pugui haver-hi en un municipi. I a partir d'aquí hi ha el criteri periodístic, que és el que mana. L'Anna Gómez, des de Ràdio Sant Vicenç. A vegades és molt difícil ser un comunicador natural i no seguir una part d'un guió. Si no saps què dir perquè et quedes en blanc, és bo ser simpàtic i deixar-te'n anar amb frases que no tenen a veure amb el que estaves parlant? Home, si no tenen a veure amb el que estaves parlant, no sé si és molt bo, no? A veure, quedar-se en blanc, crec que s'ha de procurar no quedar-se en blanc, no? S'ha de procurar, i si d'alguna manera del tema del qual es parla un se n'ha fet 3 o 4 punts, no? Sempre va bé. A veure, hi ha dues maneres. El periodista moltes vegades s'enfronta a això, amb un paper en blanc, no? I quan comença a escriure un contingut de ràdio, de premsa, d'un guió de televisió, començar és el que més costa, no? Però si tu quan vas a fer un programa de ràdio tens un petit guionet, no cal que estigui escrit les comes i els punts i els 2 punts, no. Simplement 3 o 4 ítems, no? 3 o 4 ítems referents al tema et donen el recurs suficient perquè simplement mirant el que en diríem paraules clau, no? Avui en dia, doncs, quan nosaltres indexem un document a internet, podem posar unes paraules clau. Doncs aquelles 3 o 4 paraules clau del tema que toquem, tenir-les apuntades. I algun nom propi, amb el seu càrrec perquè no ens l'oblidem, 3 o 4 coses d'aquestes, i a partir d'aquí jo crec que quedar-se en blanc diria que seria està garantit amb un 99% de les vegades que no passarà. Molt bé. La Mari Carmen Martínez des d'Escó. A vegades hi ha entrevistats dels que és difícil treure la informació que necessites. De quina manera podries fer que s'obrin una mica? Jo ja us he dit una mica per sobre, però que, a veure, hi ha l'entrevistat que xerra pels colzes, no? I que aleshores fa aquelles parrafades que no hi ha manera d'aturar-lo i que se'ns acaba el programa i encara no li has fet la segona pregunta. I hi ha aquells que t'has preparat 20 preguntes, has de fer una entrevista d'1 quart d'hora i quan portes 5 minuts ja les has dit totes, no? Jo crec que bàsicament procuraria preguntar, quan fan respostes monosil·làbiques, preguntar per què, intentar fer una mica d'advocat del diable, no? De contrastar la seva opinió i dir, doncs aleshores vostè vol dir, si diu que no a això, vol dir que sí a l'altre, no? D'alguna manera intentar-lo fer parlar més. I l'altra cosa és fer servir el silenci, no? Parlàvem del silenci, que el silenci és una manera que a tots ens fa com recança, no? Que es creï un silenci. I aquí hi ha un periodista de la ràdio que es diu Jesús Quintero, que fa 25 o 30 anys feia un programa de ràdio a la nit que es deia El Loco de la Colina, en el qual feia unes entrevistes peculiars que s'estudien, a més, que jo sempre poso d'exemple, avui no n'hem parlat perquè tampoc no venia potser a tom. Què feia aquest senyor? Aquest senyor, doncs, a les 12 de la nit, amb una hora tranquil·la, relaxada, amb una hora que sembla que sigui més, que es presta més a la confessió íntima, portava doncs, actors, actrius, polítics, qui fos. I els hi feia unes preguntes diferents, més personals, no? I si l'interlocutor, si l'entrevistat no contestava, o contestava poc, ell deixava el silenci, com allò dient, a veure qui parla primer, no? I més d'una vegada
el que havia parlat a continuació, després de 3, 4, 5 segons de silenci, era el mateix entrevistat que davant del silenci que es creava intentava omplir el buit explicant alguna cosa més i a vegades anant-se'n de la llengua. És una manera també, depèn del tipus d'entrevista. Però aquí, sobretot, del que es tracta és de tenir molt clar quins són els temes que tu vols que parli la persona i procurar modular la pregunta, repreguntar d'una altra manera, en fi, diferents fórmules. No hi ha una fórmula màgica. Tenim 3-4 minutets, hem allargat una mica perquè havíem començat una mica tard, però sí que tenim una pregunta del Javier, una de la Sònia i una de l'Ariadna. Respondrem aquestes i ja està. El Javier ens pregunta, diu, per fer un programa musical amb possibilitat de fer entrevistes a grups, com a mínim una persona ho pot fer tota sola. Pot tocar la taula, pot posar música, pot fer el guió del programa o entrevista, i diu, però en equip, quantes persones mínimes serien lo aconsellable? Home, si sola es pot fer, amb equip, a partir de 2, que ja és equip, també es pot fer. Però vaja, com és natural, entenc que qualsevol equip, com més persones tingui, més talent reuneix, més hores de treball pot dedicar i per tant el producte ha de ser millor sempre i quan hi hagi harmonia. Els equips tenen una cosa, que moltes vegades els equips amb els quals fem algun programa no són equips d'amics, sinó que són equips de persones que poden ser les més bones en aquelles coses. Un productor, un locutor, un que conegui o tingui coneixement del món musical. En fi, jo penso que per fer un programa d'aquests, un és poc, potser 3 persones seria ideal, segurament, i suficient. L'Ariadna Valls, també des de la mateixa emissora, des de Ràdio Sant Vicenç, ens diu: soc nova en el món de la ràdio i la meva principal preocupació és l'entonació de la veu. És a dir, quan sento una notícia, pel to de veu, ja sé que estic escoltant-ne una. Aquesta entonació surt d'un mateix o té alguna mena de bases? Home, a mi em sembla que té una mena de bases. Escoltar, primer de tot, jo puc recomanar que escoltis molt la ràdio. Escoltant la ràdio veuràs de quina manera es transmeten les notícies, es parla a la ràdio i després escoltar-se un mateix, internament. Vocalitzar molt, això és molt important. Les paraules, quan parlem d'una manera molt ràpida, molt col·loquial, moltes vegades fins i tot ens mengem paraules, no acabem les frases. Això està prohibit a la ràdio. Vocalitzar molt bé, acabar les frases i a partir d'aquí un ha de sentir el seu ritme intern. La manera de dir les coses és diferent de cadascú. Però no tinc cap dubte que si escoltes la ràdio informativa, la ràdio musical, veuràs que hi ha diferents tons, diferents entonacions i crec que estaràs en disposició de captar aquest feeling que et pot permetre posar-te davant d'un micro i fer un programa d'aquests. Crec que la majoria de la gent, i suposo que tots els que esteu en aquests moments en aquesta sessió, teniu capacitats més que suficients per fer ràdio. Estic segur, no és una cosa prohibitiva, no és una cosa de selectes i escollits. Molt bé, i he entrat una mica a l'ordre per acabar amb aquesta comunicació de la Sònia Ferrer d'Ona la Torre, que ens diu: gràcies per tot, estic gaudint moltíssim. Podrien fer-se activitats com aquesta més sovint? Recordar-li a la Sònia, si ens ho permet, Joan, que cada dimarts estem aquí a les 3 de la tarda fent una sessió de formació. Avui ha estat sobre llenguatge radiofònic, però n'hi ha hagut sobre altres temes, així que l'animem a seguir-los. Moltíssimes gràcies, Joan. Ja veus que els oients amb Maria Josep, que la tenim aquí, que ha estat molt callada, però ja has vist que t'han felicitat molt, amb la qual cosa ens n'alegrem molt i t'agraïm molt la teva col·laboració. Molt bé, moltes gràcies a tots els que heu seguit. Molt bé. Com us ha avançat en Joan en 2 ocasions, tot el material d'aquest curs el tindreu a la vostra disposició al llarg d'aquesta setmana. Us enviarem un mail amb l'adreça on el trobareu penjat i consultable, també tota la sessió íntegra, tota l'explicació íntegra. Ara, tan bon punt s'acabi aquesta sessió, us enviarem una breu enquesta de 5 preguntes que us demanem que ens respongueu. És molt ràpida, però ens va molt bé per plantejar pròximes sessions. També, entre la tarda d'avui i demà, rebreu una acreditació del vostre seguiment del curs. Moltíssimes gràcies i fins la propera.